S'atura l'activitat parlamentària al Parlament Europeu. Ara ve el parèntesi d'estiu. Ha sigut una setmana molt tranquil·la, amb la visita del comissari d'Agricultura de la Comissió Europea a la Comissió d'Agricultura del Parlament. Vaig tenir l'oportunitat de fer-li alguna pregunta sobre la situació dels nostres productors de cítrics, que estan patint moltíssims problemes i que cada vegada tenen pitjor la comercialització dels seus productes. Són productes de gran qualitat, però que, tot i això, tenen uns preus cada vegada més baixos. No hi hagués respostes. Es va comprometre a estudiar les preguntes. Estarem molt atents, perquè la situació dels llauradors valencians és realment catastròfica. I una bona part de la culpa d'aquesta situació és precisament la reglamentació que s'imposa així a aquest Parlament Europeu i que després aplica la Comissió Europea. Sens dubte, el punt més comentat així a Europa i també allà ha sigut aquesta nova sentència del Tribunal Europeu de Justícia, el Tribunal Superior de Justícia de la Unió Europea, que ha dit una vegada més que la legislació espanyola sobre hipoteques i sobre desnonaments és il·legal. I a més, en aquesta ocasió, afegeix que vulnera els drets fonamentals de les persones. Una sèrie de diputats europeus hem enviat una carta al president del govern espanyol, el senyor Mariano Rajoy, per a que reaccione, per a que faça moviments urgents per a que Espanya complisca la legalitat europea. Es tracta de drets humans, de drets fonamentals, i es tracta sobretot del patiment, del sofriment d'aixes persones que veuen com perden la seva casa i com damunt, en moltes ocasions, han de continuar pagant als bancs que nosaltres hem rescatat en diners públics. Esperem que n'hi hagi una reacció urgent, perquè no es tracta únicament de justícia, es tracta també fins i tot de supervivència de moltes persones. Estem en una situació lamentable i, a més, il·legal. Esperem que n'hi hagi reacció. En qualsevol cas, nosaltres continuarem pressionant, continuarem treballant per aquest eslògan que volem fer realitat, per rescatar persones. Des d'ací, des de Brussel·les, desitjo a tots aquells i a totes aquelles que esteu contemplant este vídeo un bon estiu. Recarguem les piles perquè la tardor serà molt moguda. Tenim molta feina a fer amb tots vosaltres, amb els que compartiu este il·lusionant projecte de Compromís Primavera Europea.